Com deien Joc de Trou, afortunadament aquest any han penjat la senyera. Però no s'han atrevit a penjar les talades. Un any més se n'han avergonyit, no ha tingut prou valentia com per fer-ho. Doncs un any més ho tornarem a fer nosaltres, sense cap mena de por, no es faltaria. Ja fa anys que en aquest país, en aquesta terra, tenim una gran llosa que ens pesa al damunt, una gran llosa que no ens permet avançar, una gran llosa que no ens deixa progressar. En definitiva, una gran estaca clavada que es diu Espanya. Però ja fa anys per dir que en els països catalans hem perdut la por, ja no tenim por, i la doctrina que s'ha encès a l'any de moment pot esdevenir una flama imparable que recorri tot el país de dalt a baix. Si volen, ens poden prohibir el referèndum, malauradament s'han d'atrevir a fer-ho, però és igual. Si volen, ens poden enviar els falangistes, és igual, no hi estem acostumats, és un braç més de l'Estat. Ens poden enviar contacts fatxes, jutgetes feixistes i antidemocràtiques, poden fer tot això no més, perquè tenen el poder per fer-ho. Però amigues i amics, companyes i companys, tombarem l'estaca, ja l'estem tombant, cada dia l'estem tombant. Han de saber que no ens espantaran, no ens arronsaran pas. I en aquests moments importants, perquè aquest és un moment històric important el que està succeint ara en no ens hem de deixar arronsar, no ens hem de deixar intimidar per les seves coaccions. Per la nostra terra, per la nostra llengua, per la nostra cultura, els hem de donar ben fort que volem la independència i que la volem ara mateix, que no esperarem ni un dia més, la volem exercir ja, ara mateix. Ara fa aproximadament uns mesos, potser un any, una colla d'entitats econòmiques vinculades als poders fàctics i econòmics van decidir en una maniobra, en connivència d'una maniobra de l'Estat, crear una fundació monàrquica. Malauradament, la Fundació Príncep de Girona avui dia és una realitat legal. Per desgràcia, ho han fet. Però, senyor Arcadi Calzada, president de la Caixa de Girona, senyor Domènec Espadaler, president de la Cambra de Comerç, què us pensàveu? Que tota la societat gironina faria com vosaltres? Que heu anat a fer les eleccions que giria el cap davant de la monarquia, davant de l'estat espanyol? No, ni molt menys. A Girona són molts i moltes, els independentistes i les independentistes, persones republicanes, persones d'esquerres, que de cap de les maneres que estem a la nostra ciutat porti el nom d'una fundació monàrquica. Ni ara ni mai, perquè som independentistes i no permetem que una cosa de societat covard i traïdor se'n vagi per donar una expressió en la qual moltes coses de la monarquia, de cap de les maneres. Voldria acabar fent una petita referència a una persona històrica que fou el darrer batlle republicà d'aquesta ciutat, en Joan Batesta, una persona molt íntegra, que en el marc d'una guerra civil, quan els tropes feixistes van entrar a Girona i a les terres dels comarques gironines, va pronunciar un discurs molt íntegre, ple de dignitat, únic unes paraules que contrasten amb la classe política actual, que no són ni dignes ni íntegres, que bàsicament el que fan és escalfar cultures i cadires i cobrar sols. Doncs que aprenguin d'aquella integritat. Escolteu aquestes paraules. El sacrifici, les angoixes, les inquietuds i el dolor a l'hora actual trobaran una deguda compensació la deguda compensació de la vida de la victòria. I la victòria serà més o menys costosa, més o menys llunyana, en la mesura que nosaltres recordem el nostre entusiasme, la nostra decisió, la nostra energia i el nostre convenciment al triomf definitiu de la nostra causa. Catalunya, el nostre poble, ho és tot per nosaltres. I hem de donar-li el que som i el que valem, per Catalunya, per la República, per Mesa. Res més. Dir-vos que aquest país començarà una cercaria per al barri vell, que serveix al barri vell, i que més tard hi ha un dinar popular a la plaça Catalunya,
i a la tarda doncs, hi ha activitats, manifestacions, activitats saludants, petits, durant tota la tarda fins a la nit, que finalitza la jornada de l'interior. Gràcies a la vostra assistència i visca la Festa Lliure!